agrair-vos que estigueu amb nosaltres aquesta tarda presentant la candidatura aquí al districte, a Sant Montjuïc. I a mi m'agradaria explicar el per què Reagrupament i Solidaritat vam arribar a pacte. Perquè tenim el mateix objectiu, el principal objectiu, la independència del nostre país. Perquè Barcelona ha de recolzar també aquest procés d'independència i Barcelona ha de ser la capital d'aquest nou estat. I ho vam fer també per responsabilitat, perquè tenim un objectiu comú i sabem com fer-ho, amb una declaració unilateral d'independència. I sobretot per la generació, perquè som ciutadans que tenim les nostres feines però que sabem com fer-ho, amb propostes de millora que són assolibles. I creiem en una política real que sigui el servei també real dels ciutadans. I apostem fortament perquè des de l'Ajuntament es recolzi a les associacions i entitats dels barris. Precisament aquí a Sants hi ha una forta cultura d'associacions i entitats. I el que volem fer sobretot és que aquestes associacions i entitats no es perdin, perquè no hi ha un canvi generacional. Des de l'Ajuntament no s'aposta perquè els joves continuïn entrant en aquestes associacions i entitats. Aquesta és la gran problemàtica i no ho permetrem. Impulsarem programes pedagògics a les escoles sobre la participació ciutadana, incloent tota la informació sobre les entitats de cada barri, amb publicitat de les associacions a la web i promovent activitats al carrer. I inclourem partides dels pressupostos que es puguin decidir directament per les associacions i pels ciutadans. Moltíssimes gràcies.